El geni i els seus experiments. Hi havia una vegada un geni que vivia en un castell molt gran on tenia un soterrani que havia convertit en laboratori. Allà realitzava els seus experiments. Un dia va crear un unicorn, un ratolí i una fada. Un dia, mentre Jenny estava menjant el ratolí, es va cuspir el seu sopar. El Jenny es va enfadar i es va fer fora de casa seva. El ratolí va trobar un forat i es va colar per la finestra del lavabo i va tornar a entrar al castell. La fada i li va assenyalar la porta del lavabo. El Jenny i aquest va obrir la porta i va veure el ratolí que passava per sota de les seves cames sense que el pogués agafar el ratolí. El ratolí va saltar i el geni va caure. Mentre l'unicorn va agafar una poció de laboratori i va convertir el ratolí en un ratolí blau, llavors el ratolí i la fada van veure una espasa màgica en un dracó. La fada va agafar el ratolí i el va donar una altra poció que convertia els animals en humans i el ratolí es va convertir en humà. Quan el geni va veure què havia passat, va agafar la poció de convertir els humans en ratolins i va intentar agafar-lo, però el ratolí, com ara era un humà, va agafar l'espasa màgica del racó i va convertir el geni en sorra. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, aquest geni i aquests contes s'han fosc.